substància del tabac, ja sigui en cigarret o en les altres modalitats, tenen substàncies addictives i se sap des de fa molt de temps que aquesta addicció és la que ens agafa a nivell del cervell. Et podria nombrar els beneficis que expliquen aquí a la consulta els pacients que deixen de fumar. El primer és el gust, el recuperen el mal alè, les taques de les dents, però també fer un petó sense el gust a cendrer. Un altre benefici és el tema econòmic. Podem gastar aquests diners en una altra cosa molt més gratificant que no pas el tabac. Explorar quins són els motius reals pels quals encara està fumant i els motius pels quals ell vol deixar de fumar. Primer de tot, visualitza com seria el teu dia a dia sense fumar. Buscar un dia, has de deixar-lo de cop. I les primeres setmanes, una bona alimentació, fer exercici, aprendre també a relaxar-nos perquè ens ajuda en el moment que estem deixant de fumar i, sobretot, acompanyar i oferir, en alguns casos, ajuda amb tractament farmacològic.